més esplayer de tota Catalunya. Ja sabeu quina una em porta el més sec de cap? La nova producció, Superheroi de cap a peus, rebentarà les taquilles de l'any que ve. El rodatge és imminent. Necessitem un superheroi dels que no hi ha hagut mai. Necessitem un superheroi capaç d'enfrontar-se a qualsevol perill. Un superheroi dels de debò. És per això que el dia 30 de maig a Sabadell es celebrarà un supercàsting entre tots vosaltres, dels quals només un sortirà escollit. Què necessiteu per participar en aquest càsting? Heu de venir tot el vostre esplai disfressat de cap a peus de superherois. Us hi esperem!